En aquest vídeo us ensenyaré a utilitzar el format i els estils en un document de text utilitzant el Google Documents. Per poder entrar en el document de text, evidentment, heu de tenir la sessió del Google iniciada i un cop l'heu iniciat, feu clic en aquest botó dels 9 punts que desplega les aplicacions de Google i busqueu l'aplicació dels documents, que és aquesta aplicació blava, de l'icona blava. Un cop s'us carregui la pàgina, veureu que us apareixen els documents recents aquí sota i teniu l'opció de crear un document nou amb aquest botó d'aquí, amb aquest símbol més. Quan se'ns creï el botó veurem que s'està carregant la pàgina amb aquesta icona d'aquí. Quan deixi de rodar i ens surti la icona real, podrem començar a treballar amb el document sense tenir cap problema. Per tant, ens caldrà esperar una mica fins que acabi de fer el procés i aleshores podrem començar a treballar. Ja ho tenim. Fixeu-vos, per canviar el format de la lletra, primer escriurem un text d'exemple. D'acord? Aquí tenim una sèrie de botons i d'opcions que ens permeten canviar el format i l'estil de la lletra. Anem a començar pel format. Fixeu-vos, simplement seleccionant el text que jo vull canviar, puc escollir quin tipus de lletra, quina tipografia puc utilitzar per aquest text. Per exemple, puc escollir aquest tipus de lletra i, efectivament, la lletra m'ha canviat. La tipografia del text és diferent. Si cap d'aquestes lletres que us apareix a la llista és del vostre gust, sempre podeu optar a més tipus de lletra fent clic aquí. Veieu? Us desplega tot un llistat de tipografies disponibles, que és llarguíssim, i podeu anar seleccionant totes les tipografies que us agraden per al vostre document. Us recomano que no n'abuseu i no poseu masses tipografies a la llista, perquè si hi ha moltes tipografies fareu que el programa vagi molt més lent. És important la rapidesa i, per tant, més val que només seleccioneu aquelles tipografies que realment creieu que necessitareu al vostre document, perquè les teniu totes disponibles en aquesta opció d'aquí en qualsevol moment. Si en algun moment la necessiteu, simplement l'afegiu aquí i ja està, però intenteu tenir el mínim de lletres possibles per no ralentitzar el programa. Aleshores, a continuació, tenim aquest menú d'aquí que serveix per decidir la mida de la lletra. La lletra la podem canviar utilitzant el botó de més i de menys. El botó de més farà que la lletra sigui cada vegada més gran i el botó de menys farà al revés, cada vegada més petita. També podem escollir un valor numèric que ens proposen, 10, 11, 12, 14, aquest valor numèric es refereix a punts. Els punts és una unitat de mesura, com podrien ser els centímetres, que s'utilitzen per mesurar la mida del text. Per tant, aquest text ara mateix té una mida de 30 punts. I aquesta mida, a part dels botons i de seleccionar un valor numèric d'aquest llistat, també el podem escriure nosaltres manualment, per exemple, posant 13 i apretant Enter. Se'ns posa un text a mida 13 punts de manera manual. A continuació tenim altres botons que molts de vosaltres ja deveu conèixer, que és, per exemple, el de la negreta, per ressaltar el text i posar-lo en negreta, el de la cursiva, o la I d'itàlics, en anglès, i la U d'underline o subratllat. Veieu que els 3 botons es poden combinar entre si. Podem posar 2, de 3, un dels 3 o tots 3, d'acord? Més opcions que tenim són les de canviar el color del text. Ara l'estem escrivint en negre, però puc escriure en vermell, en taronja o en qualsevol d'aquests colors. Si volem un color que no està disponible en aquesta llista, un color molt concret, també el podem seleccionar de manera personalitzada apretant aquest botó més. Fixeu-vos, podem escollir el to del nostre color i podem escollir la intensitat del color. El color que se'ns selecciona és aquest d'aquí i un cop apretem d'acord veurem que el text se'ns posa en el color que hem seleccionat. Fixeu-vos també que quan utilitzem colors personalitzats, colors que hem seleccionat aquí i no estan disponibles a la llista, se'ns van acumulant a l'última fila d'aquest menú per tenir-los més a l'abast quan els necessitem en ocasions futures. I l'última opció que tenim en aquesta barra d'eines, en quant al format, és el de ressaltat, el color de marcatge, que té el mateix efecte que si utilitzéssim un fluorescent sobre el text. És una manera de destacar el text de la mateixa manera que ho faríem un fluorescent. I podem escollir el color del fluorescent, per exemple, groc, que seria el més comú.
si heu ressaltat un text i ja no us interessa que estigui ressaltat, sempre podeu desactivar-lo apretant cap ressaltat, cap marcatge. Per tant, si apreto aquí tornarà a ser transparent en blanc en aquest cas. Com us he dit, el text es formata d'aquesta manera, però el més important de tot és que el text tingui l'estil que li pertoca. Fixeu-vos, en aquest desplegable d'aquí tenim els estils disponibles. L'estil de text normal és l'estil que s'hauria d'aplicar al text en general, al text dels paràgrafs. L'estil de títol fa referència al títol de la portada. L'estil subtítol fa referència al subtítol de la portada i a partir d'aquí comencen els títols del text en diferents nivells. El títol principal és títol 1, el següent menys important és títol 2, títol 3, fins a 6 títols diferents que ara no surten aquí però que es poden arribar a configurar. Per què és important estilitzar bé el text? És important perquè ens permet fer moltes coses. Per exemple, ens permet fer un índex de continguts de manera automàtica i també ens permet desplaçar-nos pel text d'una manera molt més àgil. Fixeu-vos, anem a fer diverses proves. Primer posaré el títol de la portada, el subtítol de la portada, el primer títol del text, això seria el primer paràgraf, d'acord? Posaríem aquí el segon títol del text. Més que el segon, anem a posar el subtítol, d'acord? Perquè seria un subtítol, perquè seria com una secció a part. I tornem a copiar un altre paràgraf a sota i finalment el subtítol del subtítol. Sí? Em seguiu, oi? Perquè s'han de fer diversos nivells i posaríem un altre paràgraf. Fixeu-vos, a partir d'aquí el que s'ha de fer és posar l'estil que li pertoca. En el títol de la portada li posarem l'estil títol. Veieu, ja se'ns canvia directament la mida i el tipus de lletra. El subtítol de la portada li vindria aquest estil, subtítol. El primer títol del text li posaríem títol 1 i el subtítol del text seria el títol 2 i el següent seria el títol 3. D'acord? Fixeu-vos que ell mateix, a partir de l'estil que li hem col·locat, ja ens ha fet la separació corresponent entre el que ve abans i el que ve després d'aquest títol. Ja no cal afegir salts de línia en blanc entre el títol i el text, perquè automàticament ja m'espaia perfectament el text i els paràgrafs. D'acord? Per què és útil això? Això és útil perquè si utilitzem els estils, com us deia abans, podem generar índexs de manera automàtica i fins i tot, apretant aquest botó d'aquí a l'esquerra, ens podem desplaçar pel text i pels apartats, els diferents apartats del text d'una manera molt més còmoda, perquè se'ns genera aquí al costat aquesta mena d'índex, que ara són una sèrie d'enllaços, però que podríem arribar a convertir en text per incloure l'índex en el nostre document, doncs permet desplaçar-nos pel text d'una manera molt més àgil, d'acord? Si resulta que el tipus de lletra, la mida de lletra i l'estil, el format d'aquest estil no us agrada i el voleu fer diferent, teniu la possibilitat de fer-ho, és molt senzill. Simplement poseu l'estil que pertoca, el text que esteu fent, per exemple, el títol de portada li hem posat l'estil de títol, ara simplement heu de canviar el format, per exemple, li vull posar un altre tipus de lletra, li vull posar una altra mida i li vull posar un color, per exemple, vermell. D'acord? I en aquest subtítol també li vull canviar la lletra, també la mida i també el color, poso un taronja. I en aquest primer títol el vull fer amb negreta i també amb un altre tipus de lletra amb aquesta. I el subtítol també el vull amb negreta i amb aquesta. I l'altre també amb negreta i amb aquesta lletra. Veieu, jo ja he canviat els formats i ara simplement l'únic que hauria de fer és actualitzar l'estil perquè aquests formats d'aquí, aquests estils, siguin com jo vull. Doncs fixeu-vos, és tan senzill com marco el text que he canviat, me'n vaig a l'estil que li pertoca i actualitzo el títol, actualitzo aquest estil, l'actualitzo perquè coincideixi amb el format que jo li he donat. Fixeu-vos, si jo apreto aquí i ara torno a la llista, veieu, ja se m'ha canviat
el format de l'estil títol. I si faig el mateix amb els altres, faré exactament el mateix. Actualitzo, escullo, vaig a l'estil, actualitzo, marco, escullo l'estil, l'actualitzo, marco, escullo l'estil i l'actualitzo. Si us hi fixeu, veieu, ja m'ha canviat tots els estils, m'ha canviat el format de tots els estils i ha posat els estils que jo li he assignat. Aleshores, aquests estils els podeu desar perquè es puguin utilitzar en qualsevol moment en qualsevol altre document. Anant aquí a l'últim apartat que posa opcions, teniu l'opció de desa com a estils predeterminats i si apreteu aquí, veieu, ens apareix un missatge que diu que ja s'han desat i això significa que els tindrem disponibles en qualsevol moment. Si volem tornar als estils del principi, els que el Google directament ja ens recomana i suggereix, és tan senzill com anar aquí a l'última opció d'aquest menú on posa opcions i escollir restableix l'estil. Si apretem aquest botó, fixeu-vos que tots els estils s'han posat com a l'inici abans de que jo els modifiqués manualment i veieu aquí la llista em torna a aparèixer igual que ho teníem al principi. I com que he desat abans els meus estils predeterminats, si els vull utilitzar en qualsevol moment apretant aquesta segona opció de les opcions, o sigui, fer servir els meus estils predeterminats, els podem recuperar, fixeu-vos. Apreto aquí, pam, i se m'han tornat a posar com jo els havia configurat de manera manual. Per tant, puc anar alternant entre els del Google, els originals, els que ell m'ha proposat, o els que jo tinc predissenyats, d'acord? A part de canviar el format i els estils a través d'aquests botons i aquests menús que ens apareixen a la barra d'eines, també tenim la possibilitat d'utilitzar els menús de dalt. Per exemple, a l'apartat de format text ens apareixen pràcticament les mateixes coses i alguna cosa més. Podem afegir la negreta, posem la cursiva, subratllar. Tenim l'opció que no ens apareixia a baix de ratllar el text. Fixeu-vos, si jo marco una paraula i me'n vaig a format text ratllat, me la tatxa. D'acord? Potser ens interessa per alguna cosa que sapigueu que ho tenim aquí. Què més podem fer? També tenim l'opció de crear superíndex i subíndex. Fixeu-vos, veieu? Superíndex ens permetria escriure més petit a la part de dalt al costat de la lletra i el subíndex ens permetria escriure més petit a la part de baix. Això s'utilitza generalment en expressions matemàtiques, per exemple, si volem fer una potència. Fixeu-vos, si jo vull escriure 3 a la 2, poso un 3, poso un 2, un segon que us ho faig més gran, poso un 3, poso un 2 i aquest 2 és la potència. Doncs marco el 2 i converteixo el format de text en superíndex. I ho veieu? Ja m'ha posat el 2 en superíndex com si fos una potència. Si jo no desactivo el superíndex, quan continuo escrivint aquí dalt. Si jo vull recuperar la manera d'escriure sense superíndex, haig d'anar al mateix lloc on he anat, format text superíndex, i així se'm desactiva aquest superíndex. De la mateixa manera que hem creat un superíndex, podem crear un subíndex. Per exemple, x sub 2 s'escriuria una x, un 2, i aquest 2 el marcaria i el convertiria en un subíndex. Veieu, x sub 2 s'escriuria d'aquesta manera. I de la mateixa manera que abans, si ho vull desactivar, haig de tornar a aplicar la mateixa opció, format text, subíndex, i ara ja torno a escriure normal. A part d'aquestes opcions de superíndex i subíndex, en tenim d'altres. Per exemple, si seleccionem la paraula títol, li podem canviar el format i a part de canviar la mida de la mateixa manera que ho fèiem amb els botons de més menys en la barra d'eines, també podem canviar i passar el text directament a tot en majúscules, en minúscules, o fent que la primera lletra de cada paraula del que tenim seleccionat sigui en majúscules. Fixeu-vos, nosaltres hem seleccionat la paraula títol i ara la podem passar a majúscules. Veieu? Ens ho ha canviat tot directament. I si volguéssim que cada paraula comencés per majúscula, seria tan senzill com anar a format text, ús de les majúscules i escollir primera lletra en majúscules. Veieu? I així ens ha quedat.